Amb 377 estudiants participant-hi, al tercer concurs de joves idees emprenedores s'hi han presentat projectes per construir drons que et segueixen mentre vas en bicicleta fins a aparells per controlar paràmetres sanitaris a través de la saliva. El concurs premia tres categories. La millor idea social i solidària ha anat a un projecte per crear una cooperativa que potenciï el turisme local. En la categoria d'innovació tecnològica, els premiats han estat els responsables d'un bolígraf que corregís l'escriptura a malalts de Parkinson. La temàtica principal és ajudar la gent que té la malaltia del Parkinson, i el que fa és que té un xip que contrarresta el moviment que provoca la malaltia. Finalment, en el camp de la idea més sostenible, el premi ha anat a un projecte per recarregar els mòbils en l'espai públic mitjançant l'energia solar. Un dia estàvem sense bateria al mòbil i pel carrer tampoc hi ha lloc on poder carregar. I així se'ns va ocorrir de fer-ho. El concurs també ha fet una menció especial a l'Institut de la Roca del Vallès per la seva implicació en el certamen. En aquesta edició hi han participat 7 instituts, amb cursos d'ESO, batxillerat i formació professional. En total s'hi han presentat 113 projectes. De manera que els nanos pensin que poden crear una empresa. Una forma d'aquesta sortida laboral que està complicada, que puguin pensar que poden crear l'empresa. Llavors, el que incentivem és que pensin. A més, durant l'acte, els assistents han gaudit de l'actuació de Planeta Impro, una companyia teatral que improvisa el seu espectacle a partir de la interacció amb el públic. Uau, ho has fet sol? Sí, li estic posant un imant que pugui volar...